Els comerciants del carrer de Cantàbria reclamen que es reordeni i actualitzi la via, demanen menys trànsit i més espai per als vianants. S'adecui a les noves necessitats, igual que tenim uns carrers Bac de Roda, Rambla Prim i Púscoa arregladets, voldríem que el carrer Cantàbria convertir-lo en bulevard. Uneix els barris de Sant Martí, la Verneda i la Pau i va fins a la futura estació de la B de la Sagrera. De fet, l'afectació de les obres del tren d'alta velocitat en el veïnat i el comerç és un dels motius pels quals l'Ajuntament proposa el projecte. Potenciar molt més la vida veïnal a les voreres, l'activitat dels comerços, la vegetació, és a dir, diguem-ne, tota una situació que faci que es converteixi en un eix cívic molt més agradable. Les associacions de veïns de la zona consideren que la reforma s'hauria de fer quan finalitzin les obres de l'estació i que hi ha altres actuacions prioritàries. Com el pont del treball, acabar la zona de la Rambla de Prim, que tenen que fer un pont peatonal, el col·lector. Reparar les calles, que estan totes molt mal, estan llenes de baixes, molta suciedat, i mucho abandono. A més, segons els veïns, la reordenació del carrer de Cantàbria no s'hauria de costejar amb diners del pla de barris, tal com preveu el consistori, sinó amb pressupost de ciutat, i s'hauria d'aportar una solució per les places d'aparcament que es perdrien.